l'acte d'avui, en el fons, pretén ser un acte de celebració i d'agraïment. D'agraïment a tots vosaltres per la feina que heu fet, per la vostra contribució i col·laboració solidària amb la recerca. Haver tingut la sort de treballar junt a un gran equip que ha anat creixent i que ha fet possible que assolíssim un treball científic molt elevat i de, sobretot, jo crec que d'aproximació a la persona malalta, no? Mentre no tinguem aquesta cura, aquesta vacuna, hem de treballar, i jo diria, voldria distingir tres grups diferents. Les persones aquelles que no tenen el VIH, però que tenen conductes de risc i poden tenir-lo. Després tenim un altre grup de persones que són aquelles que tenen el VIH però que no ho saben. I després està la persona que ja viu amb el VIH i allà tenim molts reptes, moltíssims. Nosaltres el que sempre intentem mantenir és una visió àmplia, una perspectiva global, que a nosaltres ens estan afectant aquestes malalties, però a altres països també els estan afectant, de vegades pitjor, és a dir, aquí la sífilis ens està envaint, però a l'Àfrica hi ha nens que moren de sífilis congènita. S'ha de dir a la gent clarament que no sempre l'encertarem, és a dir, farem un assaig clínic i a vegades sortirà, a vegades no sortirà, però el que és molt important és que necessitem fer totes aquestes iteracions. Jo crec que el retorn emocional que ha de tenir tothom que està ajudant és molt important, perquè aquí s'ha fet palès la traducció que tenen aquests diners per ajudar a que la salut global sigui millor. Moltíssimes gràcies.